L'espai Paisatge i Oratge ens porta avui al cor de la ciutat de València, on la Universitat de València i l'Agència Valenciana de Turisme presentaren el passat 13 de juliol l'exposició fotogràfica Paisatges Valencians, Territori Turístic, al Centre del Carmen, Cultura Contemporània. Una mostra fotogràfica on es manifesten els contrastos territorials de la comunitat valenciana i la varietat de la seva història, donant lloc a la pluralitat de paisatges valuosos tècnicament i valorats socialment. La comunitat valenciana presenta un clima típicament mediterrani, no obstant podem arribar a trobar importants diferències en poc espai de terreny. Aquestes diferències venen marcades per factors geogràfics com la proximitat a la mar, la presència de relleus, fins i tot relleus importants pròximes a mar o zones de planura interiors aïllades de la costa. De fet, trobem tota una franja costanera que varia des de Vinaròs fins al centre del Golf de València, amb característiques climàtiques molt semblants, arrepleguen entre 450 i 500 litres per metre quadrat, i en contraposició anem a les planures interiors aïllades de la costa, on trobem característiques més pròpies de la meseta. Al nord-oest de la comunitat valenciana trobem característiques de climes de muntanya, tant a l'interior de Castelló com a les zones de més al nord de València. Entre aquestes zones de l'interior i les zones més costaneres trobaríem un clima de transició que compartiria característiques de l'interior i de les zones litorals. Destacar que trobem una zona en clima litoral plujós, seria la zona de la Safor o de la Marina, on trobem observatoris que repleguen la quantitat més important de precipitació de tota la façana mediterrània. I per últim, al sud de la comunitat valenciana, trobem una zona de clima solàrid on repleguen a l'any quantitats de precipitació fins i tot inferior a 250 litres per metre quadrat. El paisatge és important per a les persones pels seus valors ambientals, socials i culturals. Les sureres de la Serra d'Espadà, les salines de Santa Pola i Torrevieja, les oliveres del Maestrat, l'Albufera de València, el Carrascal de la Font Roja, les vinyes de Requena a Utiel, el Montgó en la Marina Alta, l'Horta de València, el Palmerar d'Elx, els castells de la Vall d'Allora, Cofrents, una amplíssima varietat de paisatges culturals. El paisatge és fonamental en la qualitat de vida de la població. A més, cal considerar-lo com un recurs territorial que dinamitza les economies i propicia l'ocupació. Per tant, constitueix un reclam turístic i ajuda a consolidar la identitat i la cultura locals. Una aposta de la Universitat de València i l'Agència Valenciana, interpretada per l'art i les càmeres fotogràfiques de Miguel Lorenzo, Miquel Francés, Pepe Lechà i Adela Talavera, que ens ofereixen una mirada íntima i personal dels paisatges valencians. L'exposició se podrà visitar fins al 24 de setembre.